La Moncloa ha denegat el confinament total a la Conca d'Òdena després que el govern hagi aprovat una resolució per endurir les restriccions en aquesta zona. Concretament, les noves mesures que estaven pendents de l'autorització del govern espanyol volien restringir les activitats d'àmbit laboral a només els essencials. Fonts de la Moncloa han explicat que només el Ministeri de Sanitat pot decidir un ordre d'aquestes característiques, tenint en compte que és l'autoritat delegada en el període d'estat d'alarma. Així mateix, el govern espanyol crida a la unitat d'acció entre les administracions i reitera la seva voluntat de coordinació amb les comunitats autònomes i reivindica que Espanya ha decretat les mesures més dràstiques, afirmen, d'Europa. El conseller d'Interior, Miquel Buch, ha afirmat que no veu gens encertada la resposta de l'Estat i afirma que cal actuar d'una manera molt dràstica en aquest territori. Per entendre'ns, estem parlant de que tothom s'ha de quedar a casa, confinat. Tothom. Tothom. Evidentment, excepte els serveis essencials que estan detallats a la resolució i que ja els vam explicar a la resolució que va ser signada el 13 de març. Més enllà de la negativa, Buch demana que la gent de la Conca d'Òdena es quedi a casa.